Mira, estem a Picassent i estem en un taller municipal per a la inclusió i la promoció de l'autonomia de persones amb diversitat funcional. Este taller és de medi ambient i sobretot té la finalitat de promoure l'autonomia de les persones amb diversitat funcional. Dic inclusió encara que l'objectiu últim és la participació social. La paraula inclusió, igual que la paraula integració, a mi no m'agrada molt utilitzar-la. Això t'anava a preguntar. No m'agrada preguntar què és integració i què és inclusió. I què és inclusió? A veure, integrar és agarrar un grup i ficar-lo dins d'altre grup, diguem, no? Incluir també és agarrar un individu i ficar. A mi no m'agrada parlar d'inclusió en aquest tipus de programes i de projectes perquè la mateixa paraula ja te dona a entendre que tu estàs en gent o en persones que estan fora. Si tu les vols incluir és que dones per suposat que estaven fora. Aquesta gent qui és? Estan fora o estan dins? Clar, ahir vaig. Qui són? Qui són? Són persones en una diversitat funcional, ara veurem, però que han nascut en el municipi, que han crescut, s'han desenvolupat, aleshores és un poquet impossible dir que no estan inclosos en el poble. Són ciutadans del poble. Una altra cosa és que no han tingut l'oportunitat de participar o de tindre una participació social real com altre tipus de gent. No han tingut, clar, no han tingut l'oportunitat de participar o socialment, culturalment, el sistema educatiu normalitzat, això sí que no han tingut. Molt bé, hi ha un moment, no?, que abans, te lo tinc que mirar i tot, se parlava de discapacitat, i hi ha un moment que se gira i per lo menos se canvia el terme, no?, perquè se gira 180 graus. Sí. En un principi, històricament, les etiquetes en què s'anomenaven a les persones diferents en general, eren termes pejoratius. Arriba un moment en què canviem de parlar, i no estic ja parlant de paraules com minusvàlid i coses així, sinó simplement persones discapacitades. No? Això se canvia per a fer el que és principal és no confundir una de les característiques de les persones com pot ser una carència o una discapacitat en la persona en la totalitat, sinó que la carència la podem tindre i a més és gairebé la tenim quasi tot el món, podem tindre una discapacitat al llarg de la vida, que pot ser transitòria, pot ser circumstancial, però qualsevol persona pot tindre en un moment donat una discapacitat. Quan fem el foco en això, no en la persona, sinó en la carència, és quan passa a ser, parlem ja, de persones amb una discapacitat. Clar, quan parlem d'una discapacitat, parlem de que tu tens una necessitat que tens que cobrir d'alguna manera diferent per a cobrir aquesta carència. Ahí passem a la diversitat. N'hi ha diverses maneres de satisfer les necessitats que tenim cadascú i què manera de funcionar per a cobrir aquestes necessitats. D'ahí s'acunya el terme per allà per l'any 2005, que no fa tant de temps, d'oblidar-se de persones discapacitades, d'inclús persones amb una discapacitat, que era més correcte, però a diversitat funcional. Tots i totes tenim necessitats que cobrir. I a la paraula d'inclusió social, però que tu estàs dient que
Si està, no. Estem tots inclosos, vulguem o no, en el sistema. Tendríem que llevar-la a la paraula. Clar, clar, però per això este programa el que es tracta és de fomentar i d'afavorir la participació social. Això és un canvi d'enfoque, un canvi de forma totalment. De mirar, però, bueno, la societat, que som tots, nosaltres, ells i nosaltres, també té que canviar la forma de mirar. Evidentment. I la societat també té que assumir que és diversa. Clar. Perquè sembla que... Clar, mira, una de les coses que primer utilitzem el medi ambient com a eina, perquè és una eina molt potent per donar-se i d'aprendre de la natura. Un dels primers projectes que varen fer ells va ser un estudi de lo que és la biodiversitat, teatralitzant i fent. Què passa en la natura? Només ens ensenya que totes les espècies se necessiten una a l'altra i són diverses. Passar d'ahí a que l'espècie humana necessita individus diversos per a poder sobreviure és facilíssim, s'entén el concepte, tots però podem entendre-ho. Qui lo té que entendre, ells o nosaltres? No, nosaltres. Entonces, ells ho tenen molt tots clar. Tots nosaltres al taller, no? Clar, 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 sí, sí. Teníem tots que ser, prendre consciència de les nostres carències. Ells ja ho saben, ells tenen molt clar les carències. Nosaltres no tenim clar les nostres carències. Què estan fent ara? Ara mateix, en aquest moment, pues mira, uns estan fent esqueixos. Tenim pocs recursos, utilitzem tots reciclatge de tot, de material vegetal, material de paper, material de plàstic. Per exemple, ens donen plantes i utilitzem per fer esqueixos. I de això ells aprenen la reproducció asexual, un altre tipus de reproducció diversa. En el poble s'ha rehabilitat fa poquet un patrimoni històric, perquè també entra patrimoni històric en el curset, i estan fent una rèplica de la Torre d'Espioca que ja han après les arraïs àrabs del territori a partir d'ahí, i estan fent rèpliques de la Torre d'Espioca. La gent que té darrere està preparant... Està preparant les eines perquè, entre altres coses, cuidem i mantenim espais verds del municipi. Entonces, per què la societat no és capaç d'entendre això? Què penses tu? Què li passa a la societat? Què li passa o per què no li interessa? No és que no interesse, és que no associem que qualsevol política té que ser, les polítiques generals ens afecten a tots. Aquestes polítiques no tenim que ser específiques per cap col·lectiu, sinó tenen que ser polítiques inclusives o obertes en general per a que qualsevol persona en qualsevol moment de la seva vida tinga les necessitats cobertes. Una altra cosa que no entenem és que no apreciem, no sabem què és bona qualitat de vida. La bona qualitat de vida està molt relacionada en la participació, d'ahir que nosaltres promovem el desenvolupament en la participació de totes les persones. La bona qualitat de vida va associar totalment a que tu interactues en la teua gent, a que tu sàpigues que eres útil i que aportes coses a la societat, no només productives, sinó aportes coses, igual que l'entorn t'aporta a tu. Perquè la societat al final no pot, no entén, no. Jo m'imagino que si no entenda d'ells, no mos entén a nosaltres, no entén a ningú, ni als majors, ni als nens, ni a ningú. La societat al final se dedica a entendre. No és que no entenga, tenim que partir de la por atàvica que tenim l'espècie humana a lo la diferent. Por sí. Oh, sí, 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 clar, a lo diferent, a lo que es pot a nosaltres fer canviar, això és històricament el que ens fa que no puguem evolucionar. A més, hem que tenir en compte que aquesta societat es contempla no com individus integrals, sinó com individus que són parts diferents, no ens educa en la holística i la filosòfica d'abans. Què passa? Que quan hem canviat el foco de la persona discapacitada a la discapacitat, hi ha una cosa molt, molt important, i és que ja podem treballar i donar-nos compte dels obstacles
discapacitants, no de les discapacitats, sinó de l'obstacle discapacitant. Ahí ya... L'obstacle moltes voltes lo fica la societat. Sí, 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 però mira, l'obstacle pot ser polítiques no adequades. En el sistema educatiu, quin és l'obstacle discapacitant? Que és homogeni, que no té en compte que cada alumne té un tipus d'intel·ligència, que cada alumne té un ritme d'aprenentatge, això és un obstacle. És difícil canviar això, clar, perquè és més fàcil fer-ho tot igual. Ahí intervé la creativitat, la imaginació, la por atàvica, lo diferent. Un altre obstacle discapacitant pot ser les falses creences, els prejuïcis. Jo me dono compte que molts empleadors o molts empresaris, quan faig búsqueda d'empleo per a ells, pensen que són menys productius. I en algun perfil, si en alguns llocs de treball, i són més productius i més ràpids, perquè la seva carència porta a la vegada una altra característica que els fa ser més, un ritme més. Entens? Això és canviar en educació. La falta d'accessibilitat, i no parle ja de la típica rampa per a cadira de rodes. No ens adonem que parlem un llenguatge a vegades per fer-nos importants, molt farragós, molt... En lloc de parlar un llenguatge fàcil, no ja per persones amb discapacitat intel·lectual, sinó per xiquets, per persones majors, per persones que no han tingut accés a lo millor a la cultura, què costa fer documents oficials en llenguatge fàcil? No en lletra xicoteta o en un llenguatge acadèmic. Això és discapacitant i això és llevar-nos prejuïcis. És la societat la que fa la discapacitat. La ciutadania, sí, sí, sí. La ciutadania, nosaltres mateixes es fiquem obstacles. Claro. Bueno, però al final és un problema d'invisibilitat, no? Sí. No veiem el que està passant, no veiem les altres persones. És com si la societat, que té que ser diversa, és diversa, doncs és diversa. I si no és malament, la cultura és diversa, la que la fa la societat, i és com si una part de la societat, de les agents socials, foren invisibles. Que hi ha més col·lectius que són invisibles, però aquest està clarament que és invisible. Sí. Ara, bueno, n'hi ha visibilitat, però... Estem visibilitzant i cada vegada fent més coses, i la gent té por perquè potser veu reflexar en persones diverses les seues carències que no s'atreveix a expressar o a reconèixer ells mateixa. De tota manera, així s'estem donant compte que els canvis que se tindrien que fer a vegades són molt xicotets, molt grans individualment, però a nivell de recursos, així utilitzem en mínims canvis en els recursos comunitaris d'adaptació, aquests recursos es poden utilitzar per tota la gent, no només per un col·lectiu o un altre. Per exemple, tenim una escola municipal de teatre. Simplement adaptant algunes coses, ells van normalment i són alumnes de teatre, fan les seues obres de teatre, fan les seues actuacions. Tenim una emissora local de ràdio. Simplement entrenant-los ells que se preparen i fer una xicoteta adaptació el dia del programa, ells accedeixen, això és el que em refereix, no n'hi ha que compartimentar, n'hi ha que ser transversal, tot el món podem tindre en algun moment una necessitat que no està satisfeta perquè en aquest moment no són funcionals. Que ens queda parlar del futur. El futur, el futur és que s'adonem tots que tots som diversos. Tots tenim diversitat. En algun moment, sempre, i que els recursos es poden adaptar per a satisfer les necessitats. I aquest és el futur, diguem, de el que la societat hauria de fer? Cada un, sí. Però al final és cada un. Quina és la tasca individual que hem de fer tots, d'ells i nosaltres, tots, tota la societat, al final cap, per a admetre la diversitat, la meua, la teua,
És que, a veure, no n'hi ha una fórmula màgica, no n'hi ha una varita, és naturalitat i normalitat, simplement. Això és una actitud, però com s'entrena una societat a tindre aquesta actitud? Com s'entrena? Per això jo m'imagino que si la societat no veu, perquè no pot veure o no vol veure, però moltes voltes serà perquè no pot veure, no està entrenada. Clar, doncs pues fica-lo dins, vols dir, vull dir, no fent escoles especials, sinó en una escola n'hi ha. És que a lo millor, per exemple, la intergeneracionalitat, que també ells tenen molt, a lo millor se tractava de mirar nivell sense mirar edats, o és adaptar i ser conscients de que cada persona té el seu ritme i cada persona té la seva característica. I això no és la persona completa. No és la persona completa. No, una característica no és la persona completa. I tu és la... Diguem que este taller, bueno, diguem que prepara, però també està preparant a la societat. Clar, o sigui, clar, certa clar, vida, clar, clar. Una de les, les tarees que fem és fer activitats. Ells fan activitats de cara a la societat. Un dels mòduls és preparació per al voluntariat. Molt bé. En el voluntariat ells ensenyen a fer coses de programes de biodiversitat per a les escoles, en la casa de majors, van a la casa de la joventut... És eixir. Això només és una plataforma per a derivar-los. És una plataforma... A programes normals. Entre cometes, normals. Vale. Entre que... Als altres programes. No? Exacte. Bueno, pues, què recomanes tu? Què diries tu com a punt final per a que tots ajudarem a caminar per aquesta normalitat social? Pues, doncs lo que a mi m'ha servit, jo dic lo que a mi m'ha servit, és divertir-te en ells, estar obert a que jo aprenc més, ells m'ensenyen més que jo a d'ells. Ells és la meva arma, ha sigut ixa. Estar en ells. Estar en ells, sí, però sempre ells, pensant, no? Que... Fer coses tenen, en ells. Sí, i... que tenen moltes coses a ensenyar. Moltes gràcies. Te echo de menos, ya no te tengo. Siento vacío que nunca lleno. También he llorado, nada ha cambiado. Ya abro los ojos, ya no te veo. Por mucho que quiero, solo recuerdo. Y esos momentos que estabas aquí, haciéndome sonreír. Quisiera abrazarte, pero no puedo. La vida es injusta, se lleva lo bueno. Deja lo malo, yo no lo entiendo. La muerte te acecha, tanto a diario. Tanto he llorado que me he secado. Me quedé vacío también desolado. Y he caído y me he levantado. Y aunque nadie me haya ayudado. Yeah. Vale. Muy bien.